I'm back, guys. Ara mateix us podria estar fent una intro plena d'excuses i donant-vos mil i una raons per les quals no he pogut penjar ni un vídeo a YouTube fent-me la pobreta amb cara de gos abandonat. No tenia temps, no trobava el moment, havia d'estudiar, és que se m'ha mort el meu gos. Però és que no ha estat el cas. Bueno, us faré una petita introducció de la meva vida, perquè si esteu aquí, suposo que us interessa, sí, no? L'últim vídeo que vaig penjar va ser fa 2 anys ara, que ara ja estava pensant i dic, ara farà un any, no? Farà 2 anys. La meva consciència estava tranquil·la encara de dir, bueno, fa un anyet que no penges un vídeo. No, fa 2 anys. Bàsicament, és un vídeo que estic jo a Corea passant-m'ho superbé, moltes ganes de gravar. And that didn't happen. Em vaig quedar superample. Aleshores vaig tornar de Corea, vaig passar un estiuet tranquil, amb ressaca emocional. A part de ressaca emocional tenia un jet lag que t'hi caga. A les 5 de la tarda m'arrossegava pel terra, necessitava dormir, no podia ni mantenir els ulls oberts, i a les 3 de la nit jo semblava un mussol. Aleshores van passar 3 mesos i va arribar el setembre, va arribar a la uni, he fet el meu primer curs de uni, o més ben dit, he sobreviscut al meu primer curs de uni, però bueno, està tot aprovadíssim. I ara arriba l'estiu i he decidit reprendre aquest bonic canal de YouTube que ha estat tan actiu últimament. En fi, benvinguts de nou en aquest canal de YouTube. Crec que encara no us ho havia dit. Tinc bastantes coses a fer aquest estiu i alguna d'aquestes are pretty huge, però o ja us ho intuïu o ja ho sabeu perquè em seguiu a l'Instagram. Les meves amigues tenim una llista de plans per fer l'estiu per romantitzar la nostra vida i avui a la tarda hem decidit tatxar una d'aquestes coses, així que us portaré amb mi. Aquestes coses són perilloses, perquè tu t'ho imagines d'una manera al cap i dius, buah, sí, planos, no sé què. I al final pot acabar sent molt cutre. We will trust the process. I d'aquí 2 dies me'n vaig a Canet Rock, que són literalment els 10 anys del festival, que van Figa Flaues, 31 Fam, Julieta, Oques Grasses, Miqui Núñez. Bé, fins aquí la intro. Espero que no us hagueu avorrit, espero que us hagi agradat. Vale, i ara editaré una mica aquesta intro que he fet. Literalment he gravat el mateix discurs 3 cops, és a dir, tinc 3 vídeos del que estic dient literalment el mateix i agafaré de tots aquests 3 vídeos, faré els trossos en què explico millor la cosa que estic dient depenent del vídeo. Últimament estic escoltant aquest àlbum en bucle. No puc, m'encanta. Justin Will Love You. Per cert, ara m'acabo de recordar, pobra de mi, vaig intentar començar aquest vídeo abans. Em fa pena per la jo del passat que vaig fer l'esforç de començar aquest vlog. Ja que us posaré el vídeo aquí entremig perquè és que no sé on posar-lo i crec que en plan és mono, no sé. Mira, la solia portar quan era petita i l'altre dia la vaig trobar. Me'n vaig al cine a veure Del Revés. La vaig veure en castellà i ara em fa molta il·lusió però en català. Normalment quan veig pel·lis en català em fa més gràcia. Bueno, mini review de la peli, m'encanta, crec que no és per nens. Jo crec que ho han fet pels nens que van veure la 1 sent nens, o sigui, literalment està fet per la gent que és de l'edat de la Riley. Crec que és una pel·li que està super ben feta i es veu que també segueix com les teories de psicologia, com agafem els records, com sentim les emocions. L'he vist 2 cops i me la miraria 40 més. No es veuen els pantalons. I will love you different, just the way you are, and I will love you different. Espero que no quede bé. Bien. Ja venim, Tani. Ah, vale. There's beauty on your lips. I try with every kiss. I'm not used to this. There's nothing I won't give. Don't like making promises. Just remember this. I will love you different, just the way you are, and I will love you different. He anat a rebaixes i no m'esperava a comprar tantes coses. El primer que m'he comprat és aquesta espelma de White Tea, que és que quan l'he olorat m'he enamorat i he dit, necessito aquesta espelma. M'he comprat crema solar perquè
demà vaig a Canet i no en tenia. I After Sun, perquè sóc tan propensa a cremar-me. Llavors, m'he comprat aquest biquini, que és així, ratllat, i al mig té aquestes perletes. Llavors, feia molt de temps que buscava uns texans així. Són grisos de tiro bajo. És que mireu el color. Vale, seguint amb els pantalons, m'he comprat aquests, així bàsics, curtets. Mai n'havia portat abans i me'ls he provat i m'agradaven com quedaven. Llavors també els típics pantalons de lino blancs que es porten tant ara mateix. També m'he comprat aquest bàsic de tires que té un llacet aquí super coquet. I seguint amb els llacets m'he comprat aquesta samarreta així molt bàsica també, però té aquesta obertura aquí que crec que queda com, no sé, molt original, la veritat. No exagero si dic que porto buscant aquesta samarreta 2 mesos, vale? Sempre que entrava a Bershka no la trobava. Però és que no la trobava, no trobava la meva talla. No, directament no hi era, vale? Però és meva. Podeu pensar, no n'hi ha per tant, és una samarreta bastant normal. Si us pugeu la samarreta posa not sorry. O sigui, excuse me. No sé, m'encanta. I això és tot el que he comprat, la veritat. Ara m'hauré de planejar a l'outfit de Canet, que estic una mica preocupada perquè no sé què posar-me. Adeu! I will love you different, just the way you are. And I will love you different. That's what you've been looking for.